Spirit és el fabricant professional d'instruments musicals de la Xina. Campanades d'acer inoxidable i alumini. Tambor de placa galvanitzada. Els productes musicals Spirit utilitzen el millor material d'alta qualitat. Xilòfons de placa HDPE. Tambor de mà pla. Xilòfons metàl·lics. Tauler de paret de música. Xilòfons de canonada HDPE. Productes inclusius accessibles per a discapacitats. Xilòfons de plaques d'alumini. Talc tubes. Campanes d'alumini. Benvinguda a la vostra consulta.